Bona nit, encetem una nova edició del Parlem-ne i avui, no sé si ho heu vist, però parlarem de màgia, concretament amb Miquel Alarcón, o com potser el coneixeu tots vosaltres, en Killing Mag. Mireu què sap fer. Doncs com us dèiem a l'inici del programa, teníem nosaltres en Killing Mag per conèixer, Killing, ara mateix en què estàs treballant. Doncs, fa poquet que hem estrenat un espectacle nou que es diu Bon Appetit, en el que barregem la màgia amb la cuina d'alguna manera. No és que faci màgia amb coses de cuina, alguna coseta hi ha, però diguem que els plats tenen nom de plats de cuina, els jocs estan una miqueta adaptats, o sigui, les històries van una miqueta adaptades. Seria com el leitmotiv de l'espectacle, el trobem al món de la cuina. Sí, va ser una idea que vaig tenir una miqueta boja, ja hem fet un parell o tres de proves i tal, i estem acabant de retocar coses per treure'l ja definitivament amb els jocs i el guió adequat. A més, és un bon moment perquè la gastronomia darrerament sembla que s'ha tornat a posar de moda. Sí, la veritat és que amb això dels programes de Masterchef i tot ja podem agafar una miqueta l'essència i podem fer alguna coseta maca. Aquesta és la idea. I comentaves que l'estaves ultimant. Quan trigues en fer un espectacle i de que comences a pensar-lo a que el presentes? Depèn. Hi ha espectacles que comencen... Hi ha espectacles que tinc de tota la vida, de tota la vida, dels anys que porto fent màgia, però potser hi ha un espectacle que és el que li dic el batallero, que és amb l'espectacle que vaig normalment dia a dia, i aquest espectacle, del primer dia fins ara, i té el mateix nom, només li queda un o dos jocs. La resta ha canviat completament perquè vas ficant jocs nous, treus, nova temporada i canvies, però l'espectacle en si té la mateixa essència, el primer joc i el final continua sent el mateix. I les bromes continuen més o menys sent les mateixes. Quan construeixes un espectacle de zero, com va ser el d'aquest de Bon Appetit, ja parteixes amb una idea, agafes els jocs i després comences a fer tot el guió a sobre d'aquest joc. Va ser diferent. En el primer espectacle, o el batallero, vaig ficant jocs que, ostres, m'agradaria provar això, però clar, no té un fil tan conductor com aquest. Aquest té el tema de la màgia i el tema de la cuina i els plats de cuina i tal, i clar, això ha sigut joc per joc, intentant que quedi tot bé, no és igual que l'altre. I m'imagino que a cada espectacle vas polint alguns detalls, posant algunes coses noves. Deies que hem pogut veure aquest espectacle aquí per Martorelles, per la Llagosta, durant aquestes setmanes. Quina és la sensació que tens amb el públic? Sempre aprens, és algo curiós perquè hi ha jocs com, per exemple, aquest de l'ou, que és un joc és el dels primers jocs que vaig aprendre a fer a sobre l'escenari. Perquè la gent... O sigui, és un ou normal, és un ou amb truc? És un ou de ceràmica, però ho faig amb una bossa i un ou, que ara la bossa no la tinc per aquí, però és un ou que desapareix, que no sé què, faig algú que faci de gallina, que posi l'ou, que és graciós. I mira que porto, jo crec que és un dels jocs d'escenari que més temps he fet. Porto 10 anys fent-lo i l'he provat de treure 2 o 3 cops. Funciona tan bé que acabo obrint o fent-lo de segon joc molts cops i dic, avui no el faré. I l'acabo fent, perquè a la gent li agrada, li he trobat bromes noves i sempre es pot anar innovant, és curiós. Comentaves això, que el volies treure, el fas després com a segon joc. Improvises els jocs en funció de com va la nit? Tu tens un repertori, això és com un grup de música i dius, avui toquem el single, el toquem al final, fem el bis... Sí, en aquest tema s'assembla força. Jo hi ha jocs que faig segur, hi ha 4 o 5 jocs que són segurs. Al principi, al final, un parell de jocs musicals que hi ha entremig, amb una corda, una miqueta més llarga que aquesta, però amb una corda. Hi ha jocs que els tinc ja, que a la gent li agrada, que els hi tinc un cert carinyo i els acostumo a fer. Però hi ha potser jocs que, si vaig malament de temps, si veig que potser no riuran perquè, jo què sé, potser... Hi ha un que, per exemple, acabo encertant que la gent escolleix uns paperets i Leo Messi. Ostres, però vas segons en quin pobles, que potser que es veu que són merengones, que no sé què, veus una bufanda i dius, potser no el faig. Sortíem escaldats. Potser no el faig, saps? Que no t'hauria de passar res, però dius,
potser el canvio per aquest, que els hi farà més gràcia, que no potser aquest, perquè la gent veu Leo Messi, si és un «Oh, Leo Messi», els nens criden, però clar, si són de Leo Messi, els nens comencen «Bu, bu», els pares «bu», i dius Ja es trenca una ja mica l'hem liat, es trenca l'atmosfera. una miqueta, has de saber una miqueta quins jocs van i quins jocs no van bé en segons quines situacions. Per això algunes canvio, altres no. I clar, a nivell de públic, perquè normalment, per la poca experiència que tinc als espectacles de màgia, el públic acaba sent també part tan important com el mag, o potser no tant, però tenen gran part de l'escenificació, la fan ells. En aquest sentit, com fas perquè la gent entri al joc ràpid, per d'alguna manera? Al final, si tenen ganes de veure màgia, és lo important. Si tenen ganes de divertir-se i de veure màgia, al final no és el mateix anar a un lloc, és molt diferent, diguem, un teatre o quan estàs fent màgia en algun teatre o en un lloc en el que paguen per venir a veure't, és molt diferent a tu anar, allò que et contracten, has d'anar a fer màgia en, jo què sé, una boda o per dir-te alguna cosa, a fer màgia de prop als convidats. Clar, els convidats potser no t'esperen, que sí que potser van beguts i s'animen, no? Però no Això de l'alcohol també és un punt a favor, sí, no? Sí, sí, per mi sí que els he d'enganyar. Tu abans de sortir dius una ronda per tothom, ja la pago jo. Sí. Home, ja et dic, hi ha coses que ajuden, hi ha coses que no. Depèn el dia, hi ha públic que està receptiu i que tu disfrutes més, i hi ha dies que dius que acabe esto, por Dios, que vull marxar. Però normalment la gent amb la màgia disfruta molt. Pots tenir el tiquismiquis que va agafar el joc i estarà allà tota l'estona hazme otro que te lo pillo. Sempre te'l trobaràs. La gent li agrada la màgia. Per norma general disfruta i és raro trobar-te algú que et digui no quiero. Al final la gent es deixa sorprendre i per mi és molt millor, perquè jo disfruto. I per què agrada la màgia? O sigui, què té la màgia? Jugar amb coses del nostre dia a dia? Tu ara que estàs fent espectacles i que ja portes uns quants, com t'inventes els trucs? On ha d'estar l'interès? Bueno, inventar, al final inventes poc. Malauradament, al món de la màgia hi ha molta cosa inventada i últimament surten cada dia jocs nous, històries i tal. Ja és difícil, per exemple, fer alguna cosa amb cartes o alguna i inventar aquest joc amb cartes. O sigui, el joc amb cartes ja està pràcticament tot inventat, hi ha tècniques per avorrir. La diferència entre un mag i un altre és que, ostres, potser jo, aquest joc, que de tota la vida s'ha fet d'aquesta manera, jo li canvio el guió, potser li dibuixo un no sé què, i potser li dones la volta i un joc que potser feia 200 anys que es feien i que la gent ja no el feia perquè estava potser una miqueta passat i tots els mags l'havien fet, li dones la volta i s'acaba convertint en un joc de repertori que està molt bé i que la gent disfruta. Clar, és això, al final no és inventar jocs, sinó potser agafar un joc i fer el teu guió, la teva música, perquè sembli un joc completament diferent. Que en aquest cas l'acting, per dir-ho d'alguna manera, té bona part d'importància en aquest sentit. Tu ets d'aquests que et crees el personatge, et busques, o és més ser tu mateix i anar jugant amb la improvisació? Vaig provar moltes coses. Vaig fer un any de teatre intentant buscar un personatge o alguna cosa diferent. Al final el meu personatge sí que és una miqueta més cara dura i potser em deixo anar molt més, però diguem que Killing Mag no és tan diferent de Miquel Àngel, no és molt diferent. Potser sí que és una miqueta més estrident o una miqueta, però no és molt diferent. Jo al dia a dia també soc una persona que m'agrada molt la broma i no he hagut d'anar a buscar amb la meva pròpia persona, ja vaig veure que a la gent li feia gràcia, que potser els hi entrava bé, i he provat alguna cosa, una cosa més sèria, més mentalista, he provat una sèrie de coses, no m'han funcionat tan bé i al final, que millor que ser tu mateix, que al final és més còmode per mi i a la gent li agrada. Sí, diuen que al final el que s'assembla més a tu és el que millor pot representar. Sí. I per exemple, parlàvem abans això de trucs nous. Això tu agafes de YouTube, hi ha vídeos tutorials de com fer trucs de màgia i tu els adaptes, o d'on treus la font de coneixement, per d'alguna manera, de la màgia? Malauradament hi ha moltes coses a YouTube a dia d'avui, hi ha gent que es dedica directament a explicar jocs, que per nosaltres és un problema, no? Però vaig començar, per sort, de l'escola antiga en el que començàvem amb llibres o potser amb DVDs que anaves a comprar o que et deixaven o que et passaven per internet o alguna cosa.
Per sort vaig començar d'aquesta manera i a dia d'avui encara tinc algun llibre que em remiro, algunes tècniques, però no vaig a YouTube expressament a buscar aquest joc. Potser veig algun mag actuar i li veig que fa alguna cosa i dic, ostres, sí que veient màgia em quedo en històries, en idees que després agafo, però anar a YouTube a buscar un joc és com traicionar-me a mi mateix i acostumo a no fer-ho, O sigui, tu quan veus un espectacle de màgia intentes treure per tu mateix com ha fet el joc. Bueno, per sort, bueno, i quan tens ja traça amb això, ja és raro que algun mag diguem que vagis a veure algun espectacle, algun joc, bueno, espectacle com el meu, com el Batallero que porto sempre, doncs ja és raro que algun mag professional, diguem d'aquí de Catalunya que ens coneixem, que em sorprengui amb algú que realment no sàpiga com va, entre cometes. Però sí que potser veig el joc i dic, ostres, aquesta música, ostres, com l'ha canviat el que dèiem, potser és un joc que jo ja conec, però li ha donat la volta de tal manera que potser a mi m'ha sorprès lo suficient com per dir, ostres, després he pensat, ah no, si és aquest joc. I agafes idees, ostres, doncs jo podia agafar això i fer-ho d'aquesta manera. Sempre vas innovant. Jo sempre que vaig a veure un espectacle de màgia marxo a casa, he de fer coses noves, he de començar a fer alguna cosa nou perquè sempre s'aprèn. I en el món de la màgia, el tema aquest de la propietat intel·lectual té algun valor? Algun cop has vist algun truc de màgia d'algú que et recordi a algun que fas tu o alguna cosa similar? Has tingut algun problema d'aquests? Sempre passa perquè al final són moltes hores amb una baralla de cartes, amb el que sigui, no? Passem tantes hores que al final és normal que hi ha coses que s'assemblin. A mi m'ha passat amb un joc de cartes que jo pensava que era meu o que la història l'havia pensat jo, aquest ordre de fer el joc pensava que era meu i resulta que li veig a un altre mag mesos després que el fa pràcticament igual que jo, però clar, jo no el conec, realment no l'he fet tants cops com perquè ell el pugui fer. Fins a quin punt crec que m'ha copiat? Clar, això li passa a tothom, mags que sembla que facin un joc de l'altre, clar, al final, com per exemple el joc aquest de la boleta d'esponja, això és un clàssic. O sigui, te'l faré i segurament hi haurà 40 persones que el faran igual que jo. Doncs jo t'he dit que no el conec, no? Per això el joc no. No? Perfecte, doncs mira, primer de tot la boleta d'esponja vull que la toquis, que l'examinis, toca-la bé, que vegis que no té forat ni coses rares. L'esponja es pot, no sé si me l'estic carregant. Genial, mira, per fer aquest joc no necessitem una boleta, necessitem dos, vale? Fins aquí bé? Bé, l'altre no l'havia vist a l'inici de l'entrevista. Perfecte, mira, les mans obertes així, boleta 1 i boleta 2, fes aquí una miqueta de huequito que no caigui, vale? Boleta 1 i boleta 2, quina t'agrada més? La 2. La 2? Perfecte, mira, la 2 en aquesta mà, pum, i la 1 en aquesta. Només he de fer així, i on estava la 1 ara està la 2, i on estava la 2 ara està la 1. No cola. No, vale, estava... No, estaves flipant. I era per veure si estaves atent. Bola 1, bola 2, ara sí. Quina t'agrada més, la 1 o la 2? Ara fem aquesta, que també segueix sent... Ara és la 1. Ara és la 1, clar, que abans t'ho he fet al revés. M'estàs canviant la nomenclatura i... És veritat. És per liar-te, La 1, doncs mira, la 1 en aquesta mà, la 2 en aquesta. Només he de fer així, i la bola viatja d'aquesta mà a aquesta altra. Ja estan les dues aquí. Ara ve el més difícil, quan faig i torna. Tampoc. Jo és per veure si estàs atent. Doncs últim intent, va, o penúltim. Ara aquesta és la 2, aquesta és la 1, la 3, la 1 i mig. No ho sé, quina t'agrada més, va. Ara canviarem de mà. Aquesta, la 1. Aquesta, sí. Perfecte, fixa't bé, la 1 clarament, doncs el mateix, en aquesta mà i la 2 en aquesta. Només he de fer així, i la bola viatja d'aquesta mà, aquesta altra. Però tu vols veure. Si bufes, la bola viatja d'aquesta mà, aquesta altra. I per acabar ho podem fer més difícil encara, mira, mans obertes, bola 1, bola 2, i aquest serà el final, mira, 1 i 2, quina t'agrada més? Tornem als orígens. La 1 t'agrada, doncs mira, farem diferent, si la 1 t'agrada, el que farem serà, la 2 me la quedo jo, i la 1 apreta ben fort i que jo no m'apropi, tanca. Una boleta a la meva mà, una altra a la teva. Saps el que realment és màgic? Que jo bufi, la meva bola desapareix, obre, i les dues a la teva mà. Mira quina cosa, doncs mira. I ara com continuï l'entrevista? Com tu vulguis, però és el que et deia, o sigui, aquest joc en fan tants mags i cadascú el fa de la seva manera, el fa amb les seves bromes, jo el faig així. O sigui, podran dir que el faig igual que, segurament, que molts mags, perquè al final agafem bromes uns dels altres. Clar, en aquest sentit, això seria, per exemple, no entenc gaire el tema, però màgia de prop, no? Sí. En el sentit que estem a tocar, i et sembla fins i tot mentida que algú pugui fer-te aquest truc de màgia sense tu adonar-te'n de què ha passat aquí. Sí, diguem que es diferencia una miqueta en tres parts la màgia. Després hi ha molta més coses, no? Però quan has de dividir la màgia, entre cometes,
per fer-ho de forma ràpida, diguem que hi ha màgia de prop, màgia de saló, o de salón, que es diu en castellà, màgia de salón, que és una distància més o menys prudencial, on es puguin veure potser unes cartes una miqueta més o menys, però i després ja ve la màgia d'escena, que és màgia de teatre, teatres on ja la gent ja fan caixes grans amb espases i coses ja més grans, gent que vola, coloms i històries d'aquestes. Ciència ficció i... Sí. El rotllo Copperfield seria màgia d'escena, diguem, màgia de prop seria això que has vist aquí, i després el saló seria entremig. Diguem que en saló potser es poden fer les boletes d'esponja, si hi ha una distància més o menys que es puguin veure. És està entremig. I tu en quin dels tres espais et sents més còmode? Jo disfruto molt amb la màgia de prop. M'estic fotent uns cops al micro que deuen estar flipant. Després el tècnic de so que haurà de fer màgia per arreglar. No t'amoïnis, aquest acabarà. Doncs la màgia de prop jo disfruto molt fer màgia de prop. És amb el que vaig començar i és, diguem, amb el que estic especialitzat entre cometes. Tampoc sóc un expert de màgia de prop, però és amb el que més domino és màgia de prop. És cert que quan et demanen coses per anar a actuar a teatres o una festa o jo què sé, una boda o potser una festa major, jo no puc anar amb una baralla de cartes. És difícil. Sí, amb una baralla de cartes gegant, però clar, tampoc puc fer una hora de cartes gegant, no? I al final, a poquet vaig anar ficant coses, que si un colom, que si unes cordes, tinc ja dues grans il·lusions, una caixa amb espases, que ho faig amb paraigües, perquè, l'espasa em sembla una miqueta violent, una noia que presenta dues cadires, li treu les cadires i es queda flotant i tal. Doncs, al final vas agafant cosetes perquè si et demanen coses per teatre, que tinguis un espectacle també d'escena, no? Diguem que m'he fet l'espectacle de màgia a prop, de saló i d'escena, per poder, segons la demanda del client en aquest cas. I ara mateix, de quin tipus d'espectacle hi ha més demanda? O com està el sector de la màgia? Et demanen més coses més petites com a particulars, per exemple, el típic de batejos, comunions, o potser més espectacles? Sí, aquesta època, l'època de l'any, diguem, de la calor, diguem, des de l'abril fins al finals d'agost, setembre, amb bodes, comunions i tal... La BBC, no? Sí, la BBC. Treballem força. I a les comunions és l'espectacle batallero de saló, que hi ha boletes d'esponja, hi ha colom, hi ha cordes, hi ha de tot, i després quan anem a fer potser les bodes ja et demanen potser màgia de prop, el pica-pica i coses d'aquestes. I ja quan vingui una miqueta més al fred ja anirem més a teatres i hi ha més alguna festa major que també es fa algun hivern i llavors sí que ja tirem de màgia d'escena ja amb les coses més grans. I abans comparàvem la màgia amb la música. En aquest sentit, és complicat guanyar-se la vida com a mag? Es té, per exemple, prou consciència del que costa fer un truc de màgia, de la inversió que hi ha al darrere, les hores, a l'hora de cobrar, parlant clar? Hi ha un problema, i el problema ens l'hem creat nosaltres mateixos. La crisi ha fotut a tothom, i la màgia no és una excepció. Hi ha gent que no... han sortit molts mags, des de fa 5, 6, 7 anys cap aquí, han sortit molts mags que van actuar per una misèria. S'han comprat 4 jocs en una botiga de màgia, no s'han llegit un llibre en sa vida, no saben agafar una baralla de cartes, però diuen que són mags, o són pallassos mags, o són pallassos, i clar, jo crec que per ser pallasso necessites una formació, necessites uns bolos, necessites una sèrie de... Igual que per ser mag, necessites una sèrie de temps, i després ve gent que et diu «Ostres, pues a mi en tal sitio me viene el mago gratis por coger la sala». Digo, pues senyora, no sé què mago és, però jo no vindré gratis per agafar una sala, perquè jo no sé què li pagaran a aquest senyor, però jo pago uns autònoms, tinc una sèrie de gastos al mes, que si tu estàs pagant per la sala 200 euros, jo no sé què li queda al pallasso, o al mag, o al qui vingui, però amb això no té per pagar un autònom, ni amb aquesta actuació ni amb 4 més. Aquest és el problema. Hi ha hagut molt intrusisme i és un problema. Es pot viure? Sí, i la gent que porta molts anys ha hagut de rebaixar segurament caché, però encara continua treballant, però no és com abans. Però com tot, com en totes les professions, tothom s'ha hagut d'adaptar al que hi ha ara mateix.
Clar, i potser falta una mica aquest respecte també a nivell des de l'espectador mateix, que sembla que arriba un moment que estem en uns temps que sembla que tothom pot fer de tot i és molt fàcil. Sí, no seria el primer cop. Toma, amb un juego rápido. Jo tinc la mateixa contestació per tothom. Dic, de què treballes? Soy panadero, amb una barra de pan. Però és que no tengo... Dic, jo tinc una baralla de cartes. O sigui, veritat que tu... Si a tu no t'agrada la teva feina, jo tinc la sort que potser la meva sí m'agrada, però jo no tinc per què contentar-te perquè a tu et vingui de gust que jo et faci... Si a mi em ve de gust fer-te un joc de màgia perquè em caus bé, perquè no sé què, doncs el faré. Jo què sé, agafaré la palleta, et diré 1, 2, 3, fum, i la faig desaparèixer, no? I et faré la gràcia, i te la faré perquè em ve de gust fer-t'ho, perquè estem així i em ve de gust. Però no em vinguis, ostres, hazme un juego. Ni te'l faré amb ganes, ni tinc per què fer-t'ho, perquè al final és la meva feina. Jo no et diré, com et deia, que facis una barra de pa si treballes en un forn, ni si ets... Si tens qualsevol tipus de professió, no et diré, ostres, jo què sé, si ets mecànic, arregla'm el cotxe ara. Aquí corrents, en un moment, perquè no costa res. No té sentit. Però bueno, la gent s'aprofita, hazle un juego al niño, va, que le hace gracia. Has de passar moltes vegades a parlar-ho, però va com va. La gent respecta poc. I en quin moment tu et planteges començar el camí de la màgia serial? M'imagino que ja de petit vas fer els típics jocs que, no? Per la família i tal, però en quin moment dius això podria ser alguna cosa més? No creguis que vaig fer gaire. No recordo de petit ni que m'agradés gaire la màgia. No recordo. I si he vist algun mag de petit en directe, pocs. Pocs. Si en directe, pocs he vist. Un dels meus cosins em va fer algun joc de màgia de prop, quan era més petit, i sí que m'havia cridat l'atenció, però jo vaig començar molt tard, vaig començar amb 18, 19 anyets. Amb 19 anyets vaig conèixer en una empresa en la que jo treballava un mag que era professional, em vaig fer un joc, em va agradar, en un sopar d'empresa, ostres, m'agrada, no sé què. Li vaig preguntar, com has empezado? I em va dir, jo vaig començar amb aquell llibre, tu mateix. Jo no t'ensenyaré. Si tu vols, llegeix. Vaig començar a llegir, em vaig acabar el llibre, un altre, un no sé què, anar a veure espectacles, vaig conèixer un mag i fins avui. Doncs, Quilin, a més, hem tingut ocasió en aquesta casa a veure't quan feies el Badamau, el programa, i també en d'altres actuacions, amb la xarxa i tal. De fet, què et sembla si preparem l'actuació que ens faràs avui, però abans ensenyem una d'aquestes actuacions de Quilin Mag? Senyor Miquel, era. Senyor Miquel. Bueno, Miquel. Puc dir de vostè. Sí, no. Bueno, cantat Miquel. Molt de gust. El que farem serà el següent. Tenim un mocador blanc, però perquè la gent no pugui pensar que és, o tu puguis pensar, que és un mocador repetit o que tinc dos mocadors, el que farem serà signar-lo, de manera que sigui l'únic mocador signat per tu, Miquel. Vull que agafis el permanent, obriré per aquí i una firmita. Olé, ostres! Quina signatura més maca. Com un professional. Es lo único que tengo. Es lo único que tengo, guapo. Hosti, tu, que bé. Doncs mira, farem una cosa, Miquel. Agafarem el mocador, fixa't bé. El que farem serà, el posarem al puny. Aquí, ben claret. El teu mocador amb la teva signa. Sí. Signatura, aquí. Pam, pam, pam. I el veurem fins al final. Aquí. Només s'ha de bufar, bufa. El mocador. Hòstia, ¿te lo has comido? Marxa. No, no me lo he comido. Però el mocador està per aquí, fixa't. Res a les meves mans. Mira, Miquel, tinc aquí alguna cosa. Mira, a veure si el trobo. Em sembla... Oh! Hosti, tu, això dels forats. Mira. Ostres! Hi ha un mocador amb una signatura. És la meva. Era aquesta? Sí? Doncs et regalo el mocador per tu i moltes gràcies. Molt bé. Doncs ara que ja t'hem vist actuar, és moment de... Farem un joc. Tenim tot aquí en viu, el parlem-ne. Sí, mira, com et deia, que el que a mi m'agrada és fer màgia de prop, mira, farem un joc rapidet de màgia de prop. Primer de tot, vull que vegis que no hi ha res a l'estuig. Dono fe, no hi ha res. La gent després pensa que tenemos enanitos i coses rares, el deixem per aquí. Que hi ha aquí gent amagada, no? I perquè la gent no pensi, bueno, és una baralla de pòquer, piques, cors, trèvols, diamants, perquè no pensin que tinc cartes repetides ni coses rares, el que farem serà, aniré passant, agafaràs una i la signarem. Signaràs tu, i si vols jo també li faig alguna marca, o si no, de manera que estigui identificada. Digue'm ja quan vulguis. Vinga, ja. Aquí? Perfecte. Aquesta no, que ja l'has vist, aquesta d'aquí. La pots donar la volta, no hi ha problema.
El 8 d'acords, perfecte, el 8 d'acords. El que farem serà fotre-li posa-li el que tu vulguis, per aquí per davant, o firma-la aquí si vols, o així, ole tu. Molt bé, no te'n mato mucho. Bueno, També li farem una... és simple. Lo bo, si ràpid, més bo. I una K i una M, de Killing Mac. Sí que Però fixa't, tens la signatura més treballada que la meva, t'he de dir. bueno, no creguis. A veure si, perquè la vegi Que es vegi gent bé de casa. que es vegi bé la càmera. Es veu que és professional i que ho intenta. Farem una cosa, és l'única carta que ha signat, per tant és una carta diferent a la Bon fer. resta. Doncs mira, vull que es vegi per aquí, la carta, que es vegi bé, no sé si es veu. Ah, ahí està, perfecte, mira. La K i la M, mira, i la teva signatura. És una carta màgica, I la teva fixa't. taca. Només s'ha de deixar aquí al mig, mira, pop, ensenyarem que a dalt no està, perquè és un 10 de piques i a baix tampoc, perquè és la J de piques, però el bo és que només se li ha de dir a la teva carta, puja, i mira, la teva carta puja. Però ho podem tornar a intentar, fixa't, mira, pop, la deixes al mig, tanques, i dius puja, i torna a pujar. Clar, estaràs pensant que no la poso al mig, i vull que ho vegis ben claret, i es veurà bé, mira, aquí. Aquí, clarament, al mig. Clar, tu vas passant cartes, i lògicament està pel mig, no? Més a dalt o més a baix, però més o menys per aquí, per la meitat. Tu pensaràs, home, no pot pujar. I és veritat, no puja. Hi ha vegades que baixa. És algú raro que li passa a Cristian a les cartes. Jo és el que estan pensant tant a casa com tu. Cal agafar la carta i posar-la al mig, a l'empantar-la la canvio, perquè vegis que no ho farem la següent carta. Mira, l'as de trèvol, mira, 1, 2, 3. I canvia, que és veritat. Molt bo. Clar, la gent hi ha vegades que diu, home, si barreges no pots saber on està. Home, és veritat, si jo barrejo no puc saber on està. Hi ha gent que pensa, diu, ostres, jo l'he vist a baix. Dic, home, però a baix on? A la part de dalt? A dalt a la part de baix? O a la part... Dic, jo què sé, és una bogeria, aquí, a baix, a dalt. A mi sap el que em té més intrigat tot això, Cristian? És que vinguis aquí, fixa't, a l'estuig i caigui de dins. Això ja no ho entenc. Però ja per acabar, perquè Hi ha la alguna gent... cosa més que puguis fer amb aquesta carta? Per acabar, de l'orella, ara. per acabar, perquè la gent no pensi que realment és una carta que jo he pogut duplicar la firma, no només li farem una marca així escrita, sinó que la doblegarem. Vull que es vegi ben clar una carta doblegada. Segurament l'agafarà de costat. Ah, aquí està, perfecte. Doncs fixa't bé, tota la baralla a sobre. I només s'ha de fer 1, 2, 3, pop, i una carta es doblega i ve dalt. I fixa't, Cristian, que és exactament la teva. Bocabadat em deixes. Molt bé. Això és el que faig, ni més ni menys. Doncs moltes gràcies, Miquel Aragón, per estar aquí amb nosaltres. A vosaltres. Killing Mac, ja l'heu vist. I bueno, amb aquesta carta ens acomiadem. Moltes gràcies per la vostra atenció i ens retrobem al proper Parlem-ne. Bona nit.